Bueno, si us sembla, com són les 6, ben puntuals, doncs començarem. Vale? Doncs això és una conferència de l'Ajuntament del Mollet del Vallès a través del Mollet Hub. Vale? I parlarem de com acompanyar el teu fill o filla perquè les tecnologies, ja sigui el mòbil, la tablet, el PC, la televisió o la consola, l'ajudin al seu desenvolupament i conèixer on estan els perills i com controlar-los. Jo sóc la Mar Soler, sóc la directora de NewEduca, que és una empresa d'innovació educativa especialitzada en tecnologia, en creativitat i creixement personal. Jo he estudiat la diplomatura de Magisteri, la llicenciatura de Pedagogia, un màster en creixement i desenvolupament internacional, un màster en lideratge per la transformació socioeducativa i un altre màster en coaching personal i professional. També soc mare de 2 fills, així que també ho pateixo a casa. Després de treballar com a mestra d'educació infantil i primària, durant 5 anys vaig iniciar una carrera com a pedagoga de robòtica educativa, ara ja fa 12 anys que em dedico a això. I en els últims 6 anys ho he fet amb el meu propi projecte, amb NewEduca. A NewEduca el que fem són extraescolars a les escoles i també ho fem online, que ara important. Les fem de robòtica educativa, de creació de videojocs, d'expressió artística, de cinema, per joves i també per mestres. En el nostre dia a dia estem en contacte amb els infants i amb les famílies i veiem molts conflictes que sorgeixen i que es generen a partir dels dispositius electrònics a les cases. I veiem també com afecta els infants. Vale? Em vaig adonar que hi ha molt pocs recursos per les famílies i una gran quantitat de dificultats que us afronteu dia a dia. Jo penso que la tecnologia en si pot ser beneficiosa, no és dolenta, perquè la tecnologia no és dolenta, però tot depèn de l'ús que se li en fa. I bueno, per això aquesta presentació. Vale. Així que, bueno, benvinguts i moltes gràcies per ser-hi i de veritat que us felicito per ser un pare o una mare que ha decidit dedicar una estoneta a reflexionar sobre com fer ús de les tecnologies en l'educació del seu fill o filla. Llavors us volia preguntar, així que perquè em respongueu des del xat per saber una miqueta de vosaltres, no som molts i m'agradaria també poder adaptar una miqueta, no? A les vostres necessitats. Quants fills teniu i quina edat tenen? No sé si ho podeu respondre aquí pel xat. L'Albert, el Carlos, l'Enric, l'Albert, l'Eulàlia, hola Eulàlia, i Vanessa. Podeu dir quants fills teniu i quina edat tenen? Bueno, estic esperant les respostes. Si no arriben, ara, mira, l'Albert, que té un fill de 2 anys, el Carlos, un de 5 anys i un altre de 9 mesos. Molt bé, amb 2 fills, que estan creixent. 7 anys, molt bé, Nicolàs, que tens una nena de 7 anys, perfecte. Un fill de 15 mesos, ben petitó. Enric, tens molt de temps encara. Molt bé. Bueno, doncs moltes gràcies. Perfecte, no? Són més aviat petits, encara no hi ha adolescents. L'Eulàlia té 2, un de 11 anys i un de 10 anys. Bueno, aquests ja són més grandets. Molt bé, Eulàlia. La Maria Àngels té un nen de 7 anys. Perfecte, Maria Àngels. Molt bé. D'acord. Bueno, doncs continuo. Mireu, aquest és el guió de la xerrada d'avui. Vale? Primer de tot,
identificarem quin tipus de relació tenim a casa. Tots els membres, no només els nens. Vale? Quin tipus de relació tenim, no entre nosaltres, amb els dispositius electrònics. I valorarem si és sana o si és millorable. Vale? Parlarem sobre quines són les necessitats que tenen els infants per un desenvolupament integral, per així valorar de quina forma està contribuint o afectant l'ús que està fent dels dispositius. Jo el que m'agradaria d'aquesta xerrada no és que us aneu amb un pack de recursos i de llistes de coses que no s'han de fer, que sí que s'ha de fer, aquest programa no, aquest videojoc sí, aquest no, perquè és absurd. Cada casa és un món, vosaltres coneixeu els vostres infants millor que ningú i a més tot està canviant a una velocitat tan vertiginosa que el millor és que entengueu en quin moment evolutiu i de desenvolupament està el vostre fill, quines necessitats tenen i els dispositius electrònics de quina manera ens afecten. I ja veureu que no hi ha tanta diferència entre com ens afecten els adults a com els afecta els nens. Vale? Així que també parlarem de nosaltres, dels grans, i de veure com ens relacionem amb la tecnologia i quin ús li estem fent i com el podem millorar. D'acord? A veure, que hi ha més fills per aquí, un de 15 mesos, aquí, 16 i 21 anys, ui, 3, aquests són molt bé, ja estaran ben immersos a les noves tecnologies, segur. D'acord, doncs continuem. També analitzarem els diferents riscos que existeixen, tant a nivell de problemes físics, l'addicció, les xarxes socials i les limitacions d'edat. Parlarem sobre el temps que estem connectats i la qualitat d'aquest temps pel seu ús. També, una vegada que ja entenguem bé els riscos, entendrem quins són els límits que calen tenir i quins recursos de control hi ha. Algunes eines sí que us donaré. Per acabar, reflexionarem sobre aquestes eines i s'obrirà un espai de preguntes. O sigui que si teniu preguntes, de veritat, guardeu-vos-les perquè hi ha 10-15 minuts perquè feu aquestes preguntes. De totes maneres, si poseu ara per aquí en algun moment feu alguna pregunta, jo també us l'aniré resolent. I us aniré fent preguntes també i m'agrada molt que estigueu participant. Veiem la Gemma, que té un fill o filla de 7 i un altre de 4 anys. Molt bé. I la Eva Tejada de 13 i de 5. Molt bé. Benvinguts a tots. Ja es va apuntar més gent. Molt bé. Doncs bueno, anem a continuar. Comencem amb la introducció. I senyors, la tecnologia ha arribat per quedar-se. Però no ens hem d'alarmar. O sigui, els canvis així de primera som així. Els humans ens alarmem. Hi ha molts perills, hi ha molts elements que descontrolem, però no la podem prohibir, ja que és una eina de treball, és una eina d'informació, d'oci, de cultura i d'estudi. I la tecnologia està present i serà el futur. I ha vingut perquè és útil, perquè ens aporta molt. De veure això, el que veurem avui. Quins són els passos? El que volem és educar per treure el profit pel que han estat creades les tecnologies i veurem quins aspectes hem de tenir en compte i no oblidar. Anem a analitzar el que és la situació actual. Primer de tot cal tenir consciència de quina relació tenim actualment amb les pantalles a casa, tant els adults com els nens. Hem de saber si tenim una relació que sigui sana, com ens està afectant aquesta relació, si ens aporta o no, i com la podem millorar. Quin és l'estat desitjat? També hem de saber les necessitats que tenen els infants per créixer i desenvolupar-se adequadament. Llavors, a veure, ha arribat el moment, Jo vull sinceritat. Quantes pantalles hi ha a casa? I quantes persones? Ara podeu respondre, pel xat. Qui guanya, les pantalles o les persones? El més habitual avui dia, no us preocupeu, no sou els únics, és que hi hagi més pantalles que persones a casa. Oi que sí? Això vol dir que ja estem immersos en el món tecnològic, tant nosaltres com els nostres fills, tot i que siguin petits, veuen dia a dia quin ús fem de les tecnologies. Una pregunta, algo que hem de tenir molt en compte, si ja tenen
els seus dispositius propis. Si ja el tenen, la feina de prevenció arriba tard. Si no en tenen, hem de començar amb la feina de prevenció. Vale? Però si en tenen encara es poden fer moltes coses per afavorir els bons hàbits. I hi ha pantalles als espais privats, com a les habitacions. S'emporten la tablet a l'habitació, s'estan a soles. El millor seria que no hi hagués, que no hi hagi connexió a internet a les habitacions, perquè el gran perill és el tema de l'aïllament i el que volem és que socialitzin al màxim. Llavors volem que estiguin al saló perquè socialitzin, perquè no es quedin abduïts, i també perquè nosaltres puguem controlar molt millor el que estan veient, el que estan fent i què estan sentint. D'acord? Llavors, tenen els nostres fills una relació saludable? Us heu preguntat mai? Estan alterats? S'obsessionen amb algun joc o alguna sèrie? Tenen problemes de socialització? Hi ha casos ja que sí, I nosaltres tenim una relació saludable? És que no som menys importants, som l'exemple. I també hem d'estar bé, d'estar centrats per poder educar-los. Així que fa falta que primer ens assegurem que tenim una bona relació i que tenim mecanismes de control propis. Segur que heu sentit alguna vegada estrès, problemes de son, mal de cap o falta de concentració per un ús excessiu dels aparells. Aquestes conseqüències per a un adult poden ser transitòries. Ens adonem del malestar, normalment millor d'hora que tard, i el corregim, reprenem antigues costums i formes de fer. En canvi, per un nen en edat de latència, a la primària, per exemple, això és més difícil perquè no pot reprendre costums. Llavors pot tenir seqüeles a llarg termini. Vale? Un concepte nou i molt interessant que us volia comentar és el del benestar digital. Benestar digital es tracta de tenir una relació saludable amb la tecnologia. Posar la tecnologia al nostre servei per aconseguir els objectius, en comptes de distreure'ns, interrompir-nos o ser un objecte. Un obstacle. Controlar la tecnologia ens permet fer ús de tot el seu potencial i gaudir de totes les seves avantatges. O sigui que el benestar digital consisteix en desenvolupar una relació saludable amb la tecnologia perquè puguem gaudir de tots els seus beneficis i mantenir el control. Vale? Mantenir el control. No tenim el control, la majoria. És molt difícil. No hem estat educats dintre de les tecnologies i no hem crescut amb una educació que ens ha preparat. I serem els primers que haurem d'educar per les tecnologies. Vale? Llavors és difícil, Per això aquesta xerrada. El benestar digital es tracta de tenir una consciència de com estar en línia ens pots fer sentir, cuidar de nosaltres mateixos i cuidar dels altres. Això pot incloure en reconèixer l'impacte que pot tenir volcar en línia les nostres emocions, a les xarxes socials, el benestar mental i també la nostra salut física, i saber si algú va malament, què puc fer. Vale? Perquè és superimportant, perquè tenir el control sobre els nostres hàbits tecnològics ens pot permetre estar més implicats, concentrats i ser més productius amb allò que fem, estar més presents i connectar amb les persones que estan al meu voltant. I superimportant és ser capaços de desconnectar de les pantalles, del mòbil, per estar en contacte amb el cos, amb les emocions, i així disminuir l'ansietat i l'estrès i sentir-nos més feliços. O sigui, l'hem de fer servir quan l'hem de fer servir, però hi ha moments que hem de saber no fer-lo servir. Tancar, apagar el mòbil. Molt bé. I ara anem a veure les etapes de desenvolupament dels infants. Vale? Durant els primers anys de vida, els nens aprenen a donar-se la volta, a gatejar, a caminar, a parlar,
sense parar, no paren d'aprendre coses. Són uns anys superexigents i molt esgotadors. Els que teniu ara nens petits ho sabeu. Oi que sí? Hi havia l'Albert, que té un de 2 anys, l'Enric. Bueno, doncs són anys molt intensos i molt esgotadors. Però hi ha molt de recolzament. Hi ha molts llibres, hi ha moltes publicacions, molts cursos, els professionals sanitaris estan allà, en grups de lactància, hi ha de tot. Moltíssimes publicacions a internet i que ens expliquen tot. Les pautes del son, la lactància, com treure el bolquer. Tenim assessorament, a vegades fins i tot massa informació. Però, en canvi, quan els nens ja comencen a l'escola, sembla que tot ja és més fàcil. Ja han après a caminar, han après a socialitzar-se, saben menjar sols, saben vestir-se, i tot sembla que agafa un altre ritme, no? És com comença el que és l'edat de latència, que és com un període entre els berrinxes de la primera infància i el desassossec i la tormenta que arribarà amb l'adolescència. És un període en el que el ritme d'adquisició de noves capacitats sembla que ralentitza. Pren com una dimensió latent, que en realitat es tracta d'una fase crucial en el desenvolupament de l'infant. És com un jardí a l'hivern, no? Que per fora sembla que no passa res, però per dins estan havent fenòmens d'extraordinària importància. Les característiques principals de l'edat de latència és el cervell plàstic, que això vol dir que creen noves vies neuronals. Són com carreteres que hi ha entre les neurones que es creen cada vegada que donen resposta a alguna que passa a l'entorn, a experiències que viuen el nen. Així que quan més vives, i riques i diverses siguin totes les experiències i l'entorn d'aquest nen, més donarà de si el seu cervell. D'això que són com es diu l'expressió, no? Que són com esponges. I també és una edat en què desenvolupen el que són les capacitats essencials de socialització. O sigui, aprenen a estar en societat, a autorregular les emocions, a entendre a l'altre, a escoltar, a comunicar-se, a saber estar. Aquestes capacitats marcaran l'èxit, la felicitat, la vida en família per tota la vida. Com us podeu imaginar, és de vital importància que tinguin el màxim d'oportunitats per desenvolupar-la. Què passa amb el costum, per exemple, de donar-los la tablet al restaurant, que ho hem vist molt? El restaurant a taula és un moment de socialització total, un moment en què pot escoltar els adults, les converses, encara que sigui superavorrit. Però si ja està amb la tablet, què fa? S'aïlla. I està perdent una oportunitat molt important de socialització. El mateix al saló, el mateix al dia a dia. Cada vegada que està amb la tablet, amb l'ordinador, perd oportunitats d'aprenentatge de socialització. Sí? D'acord. Durant aquest període també es desenvolupa la identitat, els seus interessos i comencen a establir les seves pròpies relacions. És un moment d'establir una relació estable i segura amb el teu fill, perquè t'ajudarà a crear molta connexió i us prepararà la relació per quan arribi tots els canvis físics i emocionals que vindran amb l'adolescència. És el moment de desenvolupar uns bons hàbits de seguretat online entre els 4 i els 11 anys. L'adolescència, ja una mica ja la sabeu què és, comencen a tenir dubtes sobre la seva pròpia identitat, s'han de buscar, hi ha una tendència a transgredir les normes, volen aconseguir més autonomia sí o sí, encara que no estiguin preparats o en sembli que no, i s'adonen de la seva individualitat. Molt bé. Mireu, ara us parlaré, amb això ja acabo, la part així de coneixements previs, els 4 pilars de l'educació del Jacques Delors. És un estudi molt interessant que va establir què són els 4 pilars que necessiten els nens a tot el món, o sigui, ho tenen en comú tots els nens al món avui dia, en un món globalitzat com el que vivim. Doncs quins són els 4 pilars que necessiten d'educació?
és a l'aprendre a ser, o sigui, desenvolupar-se com a persona, ser una persona única, amb un pensament crític i de creativitat, una altra vegada aquesta paraula. Per què és important? Per què recalquem tant els pedagogs el tema de la creativitat? Perquè amb la creativitat desenvolupen la seva personalitat, es descobreixen, proven i diuen, ah, jo he tingut aquesta idea, uau, doncs també m'agrada això, doncs també és una manera que es crea la persona, a través de la creativitat. Superimportant, l'aprendre a conviure, el saber estar amb els altres, respectant la diversitat, les diferents idees, a gestionar els conflictes. L'aprendre a aprendre. Estem en un món que no para de canviar, que no paren d'aparèixer noves tecnologies, nous programes, noves formes de viure, com ara que estem vivint. Doncs cada vegada és més necessari que tinguem eines per aprendre per nosaltres mateixos i saber-nos adaptar a tots els canvis. I l'aprendre a fer és el desenvolupament de les competències i habilitats per posar en pràctica la tecnologia en la vida moderna. Seria com un còmput de les 4. Molt bé. Quins perills hi ha? Intentaré no ser molt alarmista, però els hem de tenir en compte. S'havien d'enumerar. Hi ha els problemes físics i psicològics. Parlarem dels problemes físics i psicològics, de les xarxes socials i de limitació d'edat, de problemes d'addicció, de connexió entre el temps excessiu de tecnologia i la violència. I també veurem com la tecnologia ens afecta a l'aprenentatge. Molt bé. Vinga. A veure. Els problemes físics. Doncs jo us ho resumeixo i us ho explico directament. Hi ha un vincle que està demostradíssim entre l'obesitat, entre la son i el món digital. Ens hem d'assegurar que els nostres fills no substitueixen l'esport i l'activitat física per l'ús de les pantalles. Segons el meu parer, l'educació física de l'escola no és suficient. Necessiten fer més esport entre setmana i al cap de setmana. I pel que fa als problemes que poden haver-hi a nivell psicològic, abans de continuar és necessari entendre una mica com funciona el nostre sistema d'atenció. Així veurem com afecta la tecnologia digital al nostre cap per generar temps d'inactivitat, afrontar múltiples tasques i entendrem com és el nostre control volitiu de la voluntat respecte al lloc on centrem la nostra atenció conscient. Hi ha 3 xarxes d'atenció i competeixen entre elles per expressar-se. Hi ha la xarxa de concentració en la tasca o la xarxa d'atenció voluntària, que també li diuen, que s'origina d'un esforç voluntari i requereix d'una atenció deliberada a un treball determinat i és molt difícil de mantenir. És la funció que ens permet executar realment un projecte, un pla, de forma lineal. La xarxa sensorial o d'alerta està constantment examinant al nostre voltant qualsevol cosa que ens pugui afectar a la nostra seguretat o que constitueixi una oportunitat. És de tipus involuntària. És passiva i s'origina amb els estímuls, no amb un esforç intencionat. És el que a un pare sempre el despertarà a la nit. I ja us podeu imaginar com afecten el que són els dispositius o els videojocs a aquesta xarxa d'atenció. A més, aquesta xarxa és la que activa l'adrenalina. D'acord? I l'adrenalina és l'hormona de l'estrès i és l'hormona dels mals de cap. Aneu entenent? Perquè és important entendre les xarxes d'atenció. I l'última, la xarxa del somni. Aquesta només entra en funció quan les altres no afronten activament cap situació. Llavors és quan per fi el cervell comença a pensar de forma creativa. És quan consolida tots els aprenentatges. I és quan es recupera de l'esforç cognitiu. És per això que ara està tan de moda el mindfulness, la meditació, el ioga, perquè com portem una forma de vida tan
tan accelerada i amb una xarxa sensorial tan activa hem de provocar moments de relaxació. Vale? És important per deixar la ment descansar. Vale. Perquè no només està bé avorrir-se, sinó que cert avorriment és essencial perquè funcioni el cervell. Vale. L'acte de canviar d'un tipus d'atenció a un altre és cansat, requereix de molta energia i ens pot afectar. I per què és important això? Perquè dona respostes a preguntes com: però per què pot prestar el meu fill atenció als videojocs i no als deures? Home, perquè quan estan als videojocs està en actiu la xarxa sensorial i aquesta és involuntària, és contínua, no li requereix esforç, i en canvi quan ha d'agafar el paper, el bolígraf, no posseeix aquest atractiu sensorial pel seu cervell i ha de sortir la voluntat, i això és molt més cansat. Bueno, la comprensió dels sistemes d'atenció també són importants perquè estableix el marc per comprendre dos altres problemes de l'accés a temps a pantalla. La tentació de realitzar múltiples tasques. Quan més temps en pantalla passem, més tenim la sensació de que som capaços de fer múltiples tasques a la vegada. I també la manca de temps d'inactivitat, d'activar la xarxa del somni. La multitasca no existeix. La multitasca no existeix. És en canvi un canvi d'atenció molt ràpid d'un lloc a l'altre, contínuament. I és esgotador, ens pot donar molt mal a cap. Vale? El teu fill tindrà més temps lliure i menys estrès si deixa d'un costat la tecnologia mentre estudia. Per què us ho dic? Perquè una nota per quan heu d'establir les normes als dispositius a l'habitació, heu de tenir en compte que el mòbil distreu molt a l'hora de treballar. Són inputs, ens activen la xarxa sensorial i no ens deixen la de concentració, no ens deixen la del somni o la de concentració, ens l'altera. I a més això cansa. Inclús us diria que hi ha estudis que s'han realitzat ressonàncies magnètiques i mostren que les persones que són addictes a internet han tingut una disminució de la matèria gris en àrees del cervell responsables del control cognitiu, la inhibició de respostes incorrectes, l'execució del comportament dirigit en objectiu, la motivació i el procés de la recompensa. També en àrees que controlen la memòria i la informació multisensorial. O sigui, ens modifica el cervell. Importantíssim, Molt bé. Bueno, ara anem a veure què és les xarxes socials, un tema que ens preocupa. És molt difícil mantenir el control del que passa a les xarxes socials i per això hi ha uns límits d'edat. El que passa és que aquests límits d'edat són de 13 anys, en principi a Espanya haurien de ser de 14, però amb la llicència i amb l'autorització dels pares pot ser d'abans. Jo, sincerament, us recomano que fins als 15 anys no tinguin el seu propi perfil a les xarxes socials. I que abans preparem molt bé el terreny, que acordem unes normes que han d'anar d'acord amb la personalitat del teu fill. I a més, que us sapigueu que és legal i és recomanable que tingueu el seu compte de TikTok, de Facebook, d'Instagram en el vostre mòbil. I perquè és i després també que tingueu en compte que és molt fàcil que es puguin falsejar un perfil i fins a una edat que no tenen. Llavors, el més important és que quan ja tinguin 10 anys, potser començar a conscienciar i a conscienciar. De mentre, si no tenen perfil o quan el tinguin, hem de tenir molt en compte amb els continguts que es trobaran. Es poden trobar grosseries, ara amb el TikTok és moltes grosseries. Sexualitat distorsionada,
poden veure això, una sexualitat que no és carinyosa, poden veure una sexualitat masclista, poden veure una sexualitat abusiva, vale? I es poden crear una imatge, no? Una idea de sexualitat molt distorsionada. El tema de la privacitat, parleu-los molt de crear els comptes sempre privats, que no siguin públics, això és una cosa que s'ha de tenir molt en compte. Hi ha molts que es creen una nova identitat, o sigui, soc jo a la vida real i jo a les xarxes socials, això ho fan molt els adolescents, han d'anar molt amb cuidado amb això. I també que estan contínuament amb la recerca d'aprovació i d'acceptació del like, vale? I si busquen molt això. Temes de l'addicció, vale? Les pantalles són molt, molt addictives. I si teniu alguna pregunta, me la podeu fer, D'acord? De mentres, però continuo, Bueno, doncs el que deia, les pantalles són molt addictives als infants perquè s'ajusten a la necessitat que tenen ells de control i ordre i perquè forma part de la seva desenvolupament i la seva part intrínseca de l'etapa on estan vivint. Vale? Molts nens en aquestes edats tenen algun tipus d'obsessió i quan s'interessen per alguna cosa, ja siguin els Pokémon, els cromos, la Frozen, les gomes, s'entreguen al complet. Vale? I això és perillós, s'obsessionen amb els dispositius perquè sempre els tenen disponibles. D'acord? I a més els jocs de l'ordinador no ens ho posen fàcil, tant les aplicacions s'alimenten d'aquesta obsessió i estan ja dissenyats per enganxar i no tenen fi i tenen mecanismes de recompensa. Llavors també els científics han constatat que l'ús de videojocs fa que el cervell alliberi dopamina, que és l'hormona del plaer, així que estimula el sistema de recompensa del cervell. Un estudi recent va concloure que l'utilització de videojocs implicava una quantitat tan gran d'alliberació de dopamina que s'assemblava a la que s'allibera amb certes drogues i certs fàrmacs. Imagineu-vos. Però tot i això, jo penso que la majoria dels nens, més que addicció, tenen obsessió. Però hem de tenir molt de cuidado, de controlar bé aquesta obsessió perquè no afectin el seu desenvolupament i sobretot perquè no es desencadeni en una addicció en el futur. Sí? A veure, si veiem que tenen aquesta obsessió, que està prenent el control de la vida dels nostres fills, que comença a reemplaçar les interaccions amb els amics, amb la família, que ens està afectant a nivell de relació amb la família. Si té molta dependència dels dispositius, que s'enfaden molt quan li trec, que això implica que ja no està menys connectat a tu. I això és perillós, d'acord? Hi ha un perill. I és un problema. Jo us aconsello que si veieu que està passant això, que li traieu durant un temps i després, mica en mica, li aneu introduint una altra vegada. O bé que li traieu molt, li deixeu una estoneta, pacteu dos momentets al dia i després, mica en mica, aneu a més. A veure si funciona. Però jo no crec en la prohibició permanent de l'ús dels mitjans digitals, perquè no és possible, perquè a més amb les tasques del treball escolar, prohibir no és educar, d'acord? I el que volem és que tinguin consciència de com ens afecta el seu ús i que ells desenvolupin, i nosaltres, mecanismes d'autocontrol, i això requereix de molta constància per part de tota la família. És avorrida, la paraula constància, però és superpoderosa, la constància. Si veieu que és el vostre cas o quasi, que us preocupa i que no sabeu com abordar-ho, jo us recomano ja anar directament a un especialista que us ajudi,
que hi ha una feina molt important a fer i és crucial per tota la família, pel benestar de tots. Jo també soc coach i també us puc acompanyar en aquest procés. Al final de la xerrada us donaré el meu contacte i si voleu us podeu posar en contacte amb tota confiança. Llavors, el que és la addicció, relació entre el temps i la violència. Vale. No hi ha preguntes, podeu fer preguntes, insisteixo, que això del monòleg, aprofito i bec aigua i us penseu alguna pregunta. Espantar, addicció. Bueno, relació entre el temps i violència. Hi ha un anàlisi que s'ha fet de 136 estudis diferents on han participat més de 130.000 persones, nens, que va arribar a la conclusió de que tots a la mateixa, els videojocs són un factor de risc causal del comportament agressiu i de poca empatia i d'escassa conducta prosocial. L'empatia és enormement important si volem que els nostres fills siguin capaços de reconèixer les emocions dels altres i volem que les reconeguin, volem que siguin sers socials. Així que es posen a la pell dels altres i poden així comprendre per què la gent es comporta com ho fa. Llavors, els nens no són prou madurs per distingir entre la fantasia i la realitat. Jo us recomano que respectem la classificació per edats dels jocs, de les pel·lícules o de les sèries, que revisi detingudament el que veuen, a què juguen. Cuidado amb els auriculars, perquè me'n recordo el cas d'una mare que tenia molt clar que havia mirat un videojoc que el seu fill volia jugar, el va validar i el seu fill sempre jugava amb els auriculars i un dia els havia perdut o alguna cosa i es va posar fi a jugar sense els auriculars. I la mare va poder escoltar que mentre el seu fill jugava al videojoc hi havia moltíssims adults xerrant entre ells, perquè era com un videojoc així social, tots dient paraulotes, parlant supermalament, i el seu fill, que tenia 7 o 8 anys, portava mesos escoltant cada dia a gent parlant així. I també que els expliqueu que no és vàlid copiar el comportament d'un joc, que no és acceptable a la vida real. I interesseu-vos pels seus jocs, parleu amb ells, expliqueu-los que us poden comentar qualsevol cosa, si els hi molesta, si els angústia, i encara que no ens interessi, hem de fer veure que ens interessa i mantenir una relació, converses, vull dir, converses sobre les coses que a ells els agrada, per veure, obrir espais de confiança i de relació entorn a això. Com afecta la tecnologia a l'aprenentatge? La presència de tecnologia a l'educació és un fet, i està aquí. I aquesta pot presentar un conjunt de problemes que hem de tenir en compte i conèixer la seva arrel. També és cert que presenta molts avantatges, per això s'ha instaurat, però li hem de fer un bon ús. Si llegim a l'ordinador hi ha una tendència a fer una lectura superficial, per exemple, un problema. Llavors podem tenir moltes interrupcions i que ens interfereixen en el nostre treball. Així doncs és important tenir el mòbil ben lluny. Tenim el mòbil lluny de quan anem a treballar amb l'ordinador i desconnectar el WhatsApp, desinstal·lar-lo del PC, de les xarxes socials, no obrir-les, intentar reflexionar sobre quin ús l'estem fent, o sigui, concentrar-nos, intentar evadir-nos de tot el que ens pugui desconcentrar. Encara que ens pensem que podem fer multitasques, penseu que això és un símptoma de masses pantalles. Les multitasques cansen i esgoten, donen mal de cap, evitem-les sempre que puguem. Ja sé que m'esteu escoltant, que sou pares, i els pares som els reis dels multitasques. O sigui, amb una mà faig un ou, amb l'altra estic dient al nen que no plori i amb el peu estic obrint la nevera i fent
Ja ho sé, ja, jo també sóc mare de nens, però intentem fer una cosa, vale? I després també que... A veure, que m'he perdut, Vale. I també és important no accedir a 1 o 2 hores diàries, vale, d'activitat digital. Entenem que les hores de treball o estudi es fan a través de dispositius, i més en temps ara de pandèmia. Aquestes hores no hi compten, vale? Però sí que hem de posar en marxa els mecanismes d'autoregulació i de consciència que acabem d'esmenar. Hi ha una pregunta d'Albert, que diu: hi ha molta feina a fer des de cada realitat personal i familiar, perquè el sistema social actual ens aboca a la sedació a través de la tecnologia. És anar contracorrent totalment. Sí, és difícil, És difícil. A tots ens costa, Albert. Per això és molt important que estigueu aquí pensant i després us donaré algun llibre si voleu llegir i dediqueu. O sigui, hem de treballar molt, hi ha molta feina a fer i no ens ho posen fàcil, tot va al revés, com tu dius, és anar en contracorrent totalment. Vale. I després a dir-vos, hi ha estudis que demostren que quantes més hores dediquen als videojocs o a les xarxes socials, sobretot en adolescents, pitjor són els resultats acadèmics, però era, o sigui, totalment, que dedica 3 hores, doncs treia 6, que dedica 4 hores, treia 5 de mitjanes, O sigui, anava, quantes més hores, pitjors hores, pitjor rendiment acadèmic. O sigui que és super important prendre-s'ho en sèrio. Vinga, va, els bons usos. Sabeu que s'estan mantenint les 19 persones que he començat? Jo no les tenia totes, Dic, a veure si aguantaran 1 hora de xerrada. Doncs molt bé, que bé. Vol dir que us està sent interessant, m'alegro molt. Anem a veure quins són els bons usos, Ja hem acabat amb els perills. Ai, que bé. No m'agrada ni a mi parlar dels perills, però és necessari tenir-los en compte. A veure... Bons usos. Per què em surt això? Vale. Hem de tenir en compte la quantitat i la qualitat. La quantitat per garantir una bona salut física, de seguir fent esport, d'estar ben asseguts. Mireu, jo ja... Bé, salut mental, salut física, vale? Que no ens ha de treure temps ni de dormir i també de qualitat del son, vale? O temps de socialitzar-nos, d'estar en família. I la qualitat, hem de fer-la servir de forma constructiva, hem de diferenciar, ara ho veurem, usar la pantalla actiu i passiu. No és el mateix fer servir-la per treballar que com una distracció. Mireu, què és el temps passiu i el temps actiu? Temps passiu seria veure la televisió, buscar xarxes socials, veure vídeos aleatoris al YouTube o al TikTok, navegar per la xarxa. En petites dosis és divertit, pot ser relaxant, entretingut, i està bé també tenir aquestes estones, però en petites dosis, 1 hora al dia, 2 al cap de setmana, ja. Petits i grans, Petits i grans. Les pel·lis duren 2 hores, doncs d'una pel·lícula, d'acord? Les sèries, quantes sèries veiem? 3 seguides? No, 1. Les de 40 minuts, cuidado. Temps actiu. Què vol dir? Perquè jo programar, crear una web o escriure en un blog, crear una pel·lícula, editar un vídeo, fer fotografies i editar-les, crear música digital, buscar informació, la lectura, jugar a certs jocs de l'ordinador, això ja és temps actiu. I les formes positives del seu ús pels nens, buscar informació sobre temes, notícies, aprendre a programar, poden fer servir l'Scratch, que hi ha l'Scratch Junior fins als 6-7 anys per tablet, i hi ha l'Scratch, que és gratuït, per l'ordinador. Nosaltres fem cursos online de Scratch perquè és una eina superxula, és gratuïta, Scratch superfàcil, hi ha moltíssimes
recursos, idees, i es posen ells a crear el seu propi videojoc o a crear com animacions. És molt divertit, molt creatiu, i treballa molt la lògica matemàtica, la resolució de problemes i l'assaig-error. La robòtica educativa, amb la mateixa línia que l'Scratch. De fet, hi ha molts robots que es programen amb Scratch. O un videojoc ja pels més grans com el Codet Arena, que t'ensenya a programar en Python. Superinteressant. També hi ha apps per practicar l'ortografia, les matemàtiques o moltes altres coses. I també poden crear blogs sobre temes que els interessi i crear diferents elements artístics o audiovisuals. Vale? Bueno, molt bé. Les recomanacions que des de pediatria dels Estats Units és aquesta. Vale. Pues diu de limitar l'entreteniment de la pantalla a menys d'1 o 2 hores al dia. No permetre que les pantalles o els dispositius que estiguin connectats a internet al dormitori dels nens, perquè perdràs el control del que veuen. Mira què veuen i què fan servir amb curiositat i proporcionar ocasions per debatir sobre això. Vale? Ser un bon model de comportament. Jo això reitero, nosaltres som els primers que no hem estat educats per fer ús de les tecnologies, ens hem d'autoeducar, hem de tenir les nostres pròpies eines i mecanismes d'autocontrol i ser conscients de com ens sentim quan estem a les xarxes socials, quan estem treballant, quan estic veient la tele i amb el mòbil fent així i un joc i tal, com em sento després? I per què no ho paro? Què està passant? Hi ha molta feina a fer. Primer amb nosaltres mateixos. Penseu que si vosaltres feu aquest procés, ja només, mentre l'estigueu fent, serà molt més fàcil de transmetre als nens. De saber parlar en propietat, de donar exemple. Jo us animo, si us falten eines, de veritat, demaneu ajuda. Demaneu ajuda perquè tindreu més qualitat del son, sereu més feliços, estareu més presents, us en recordeu que ho hem parlat, el benestar digital. Vale? També s'han de crear espais on no hi hagi tecnologia. Us recomano que crear un lloc al saló, normalment es fa a les famílies, un lloc on es recarreguen els mòbils i les tablets a la nit. I així us assegureu que tota la família posa ja els dispositius a carregar i no hi ha dispositius en els quartos, a les habitacions. I així a la nit no es queden fins les tantes amb les xarxes socials, vale? O amb el videojoc. I abans dels 2 anys, res de pantalles. Només comunicació tu a tu, viva. Que videoconferències amb els avis, vale, home, i en temps de pandèmia encara més, si us plau. No ens queda una altra i ens aprofitem dels beneficis, no ens podem veure en persona. Però ja m'enteneu, no necessiten les tecnologies, els bebès, no la necessiten. Com ho farem, això? Com ho farem? Ui, se m'està ja anant el temps, Vale. Hem de tenir consciència del nostre ús. Com passem nosaltres? Jo us recomano que si podeu fer un pantallazo d'aquesta pantalla o escriu aquestes preguntes per escriure-les, per pensar-les, si les escriviu la resposta millor, i per ajudar-vos, les he pensat per vosaltres. Com passem el temps online i com ens fa sentir? Quines tasques feu normalment? Quines activitats feu online? I gradueu, cada una com us fa sentir. Us suma algú valiós a la vostra vida? Us agradaria canviar els vicis, les interaccions digitals que teniu? Per què no li pregunteu a la vostra parella o als vostres fills què opinen de com us comporteu vosaltres, de quins hàbits online teniu? Vinga, va, heu de ser optimistes, El camí de l'autosuperació que heu començat, si esteu aquí ja és perquè us interessa, perquè sabeu que hi ha moltes coses a millorar i sou capaços de fer-ho. Jo de veritat us felicito per estar aquí. Estic molt contenta que hi hagin 19 persones escoltant la xerrada. I pregunteu-vos quin lloc li vull donar a la tecnologia a la meva vida? Quin protagonisme té per mi?
Decidiu sobre la vostra vida. Empodereu-vos. Quins hàbits vull deixar fora? I quins aspectes em resulten més frustrants? Per què em costa? Us recomano que us descarregueu l'app de Bienestar Digital. Si no us permet baixar-la, l'escric aquí al xat. A veure... Bienestar Digital. Vale? Si soc la Mar Soler, aquí Bienestar Digital. Si no la teniu, a mi el meu mòbil, que té 2 anys, no me la deixava tenir. Em vaig baixar Action Dash. Vale? Aquestes 2 apps són molt bones, vale? Per analitzar quant de temps dediquem al mòbil, ens donarà el temps per cada app, quantes notificacions hem rebut al dia, quantes vegades he desbloquejat el mòbil. Vale? Em puc ficar límits de temps i un modo en blanc i negre per quan arriba a partir de les 9 de la nit. També us recomano que 1 o 2 hores abans d'anar-vos a dormir no hi hagin pantalles, no hi hagi tele. Llegiu, dormireu molt millor, serà molt més fàcil entrar en la son REM. Vale? La meva... això ja us ho he explicat. I a nivell de control parental existeixen moltíssimes apps. Moltes. I us volia recomanar... Hi ha un article... Hi ha un article del Shataka que està molt bé, que hi ha les millors apps de control parental. Vale? Us poso l'enllaç també aquí al xat del YouTube, vale? perquè us ho mireu. És que hi ha tantes que no sé. Si us aconseguiu descarregar el Bienestar Digital, hi ha una particularitat que es diu Family Link, que és per això, vale? Que és pel control parental i va molt bé. Vale? Us la recomano. Family Link. I a part de que podeu tenir, vigilar, tenir accés a les xarxes socials dels vostres fills, al perfil. Us ho recomano. Algú em va preguntar una vegada si era legal. I tant. Si són menors de 18, no és que sigui legal, és que és recomanable. I si tenen 20, bueno. Anem a la següent. Com puc ajudar el meu fill a desenvolupar el seu propi control de l'atenció voluntària? Responem positivament quan et demana començar a fer servir els mitjans. Sí, però després en comptes de dir-li no. Vale? Ensenyar-li que refugiar-se en el món mediàtic no resol els problemes, a donar cara, a trucar, no enviar un missatge, a parlar les coses cara a cara. Vale? Establir regles explícites sobre el temps, el contingut i el lloc on es fan servir els dispositius. Doncs a la taula no, a l'habitació tampoc, en moments que sí, en moments que no. Vale? Evitar que passi d'una cosa a una altra, sinó que quan acabi una cosa que descansi, faci una pausa i comenci una altra. Vale? Molt bé. Llavors, ja quasi estem, us recomano fer una reunió familiar. Què és una reunió familiar? És quan us reuniu tots i parleu amb tranquil·litat de les normes. Abans d'aquesta reunió és superimportant que els pares parleu entre vosaltres el que us preocupa, avalueu quines les forces i les habilitats dels vostres fills, podeu posar normes diferents a cada fill, segons les seves característiques, i que arribeu primer els pares a un consens i ho parleu després amb els nens. No és una reunió, una sessió de caràcter disciplinari, heu d'arribar a l'acord, però dintre d'aquest acord l'objectiu és decidir el temps, el lloc i el contingut de l'ús perquè sigui equitatiu i beneficiós per tots. I també les conseqüències de l'incompliment d'aquestes normes, evidentment, si no,
Si voleu un model d'acord, el podeu fer, fins i tot per escrit i signat. I també establir unes normes que no són negociables, ara us les llegiré, i altres que sí. Penjaré un model, us penjaré un model, faré un post a l'Instagram, al Facebook i al blog de Niueduca, que ho podeu seguir si voleu, perquè m'ha agradat molt preparar la xerrada i penso que és superútil, i més avui dia que estem tots tan a casa i fem servir molt els dispositius. Preparem un model de contracte, no perquè feu idees. I ara us llegiré quines són les normes no negociables, perquè us feu una idea. Està en castellà, si a algú se li acut alguna cosa més, sisplau, poseu-la. A veure si heu fet alguna pregunta. A veure. La Teresa diu que el meu fill fondrà l'aplicació. Bueno. Que si teniu alguna idea que no se m'acut, poseu-la, ¿vale? De normes no negociables. Voy a por ella, estan en castellà. A veure, us les llegeixo, que si no se m'obliden. Dice, tú eres una buena persona y esta realidad no la cambia el hecho de usar un dispositivo electrónico. Por lo tanto, trata a los demás en Internet como te gustaría ser tratado. Aquí no hay espacio para la crueldad ni para el acoso. Segona. Eres sencillamente maravilloso, me encanta, tal y como eres. Por tanto, no te reinventes en las redes sociales. No tienes tiempo para mantener una personalidad diferente en la vida real y en la red. No publiques ningún texto o imagen que no mostrarías a tu abuela. Recuerda que no existe la privacidad o la capacidad de eliminar algo una vez que presiones la... Una vez... ¿Qué ha pasado? ¿Ho ve? A veure, que vull comprovar que això funciona. Sí, no? Vale. Recuerda que no existe la privacidad o la capacidad de eliminar algo una vez que presionas la tecla enviar. ¿Has oído hablar de capturas de pantalla y teclas de avance? Una vez están en el ciberespacio, está ahí para siempre. Prueba incontestable de tus acciones, para que todos tus colegas y futuros empleadores lo puedan ver y transmitir. No vivas tu vida por teléfono. No necesitas documentar toda tu vida con fotos ni en el Instagram. Las conversaciones importantes se tienen que tener cara a cara. En caso que no seamos lo suficientemente valientes para mencionar temas, estos los padres, de sexo, de drogas, queremos que tú nos los plantees. Estamos en contra de la pornografía. Es una fantasía que tergiversa y degrada las relaciones cariñosas y compasivas. No queremos que obtengas tu información sobre temas importantes de ningún estúpido con capacidad de cargarla en Internet. Veieu, que són normes no negociables, superimportant. Això ens dona idees de coses que hem de conscienciar i treballar més. Les posaré per escrit, a les xarxes socials, faré un post sobre això, és superinteressant. Vaig trobar aquesta informació en un llibre, us passaré els llibres i em va encantar. Diu, busca el consejo de un adulto si es necesario. Prometemos, o al menos prometemos intentar mantener la calma y ayudarte. Nosotros tendremos todos tus nombres de usuario y las contraseñas de todas las cuentas. Nos reservamos el derecho a instalar controles parentales y bloqueadores de sitios y debemos aprobar todas las descargas y compras antes de acceder a ellas. No escribiremos mensajes de texto o usaremos el móvil mientras conducimos, los padres. A ver si somos capaces. Hay que obedecer las normas del colegio sobre los teléfonos inteligentes. I ja està. I ara, doncs sí, ja he acabat, per fi. Gràcies per escoltar-me, I m'agradaria que si teniu algun dubte, preguntes, és el moment de preguntes obertes. Jo també aprofito i us poso pel xat el nom de dos llibres en els que m'he inspirat.
a veure si podeu veure. M'he inspirat amb aquests 2 llibres per fer la xerrada. Són de la biblioteca d'aquí de Mollet, de la biblioteca de... Ai, com es deia la biblioteca aquesta? És que jo no soc de Mollet. De Can Mul... A veure, segur que està aquí. Ara quan el retorni els podreu collir, si voleu. La que està aquí al Can Mula, al parque. A veure, aquí. Biblioteca de Can Mula, exacte. Niños desconectados, ¿vale? De la Elisabeth Kibey, i aquest, que és molt pràctic, de Martiner Kutcher, Niños conectados. ¿Vale? Si teniu alguna pregunta, si us plau, endavant. Jo ja he acabat, soc la Mar Soler, i aquí teniu el meu e-mail, marsoler@niueduca.com, per qualsevol cosa. Recordeu també que fem extraescolars online de robòtica i de programació de videojocs. Espero un minut i si no, pues m'acomiadaré. Gràcies, Albert. M'encanta que estigueu actius, perquè si no sembla que estic aquí de monòleg davant de la pantalla. Us ha agradat? Espero de veritat que us hagi sigut útil. Me l'he preparat pensant en vosaltres. Gràcies, Teresa. Gràcies, Enric. M'alegro que us hagi agradat. Que tens molta feina a fer, Teresa, amb els teus adolescents. Genial, María Ángeles. Me alegro mucho que te haya parecido interesante. Si hay alguien que le preocupa, que no sabe cómo abordar el tema porque ve temas conductuales, que no me he metido en TDA, no me he metido en autismo, son trastornos que ayudan mucho a las adicciones i són s'ha de tenir molt en compte, s'ha de ser molt més constant amb les normes. Si teniu algun full amb això, doncs ja ho sabreu. Albert, que si ja ha accedit a pantalles amb 2 anys li retenem tot ja. Sí. Qué bien, Nicolás, me alegro que te haya sido útil. Bueno, ja anem desconnectant tots. Molt bé. Bueno, pues si no teniu preguntes, jo també m'acomiado. Moltes gràcies a tots per haver-me escoltat. I ja recordeu-vos que penjaré allò a les xarxes socials de Niueduca, a l'Instagram i al Facebook tenim. A Twitter no tenim. I si necessiteu assessorament o esteu interessats en els cursos online, pues a la web o al mail em pregunteu el que vulgueu, d'acord? Bueno, pues adeu a tots i bona nit, a descansar.